Hola, sóc la Cristina i estic venint al telecentre ara perquè estic de baixa de la feina i és el punt que tinc ara de contacte amb els meus companys per dir-los pues, com estic, com va l'evolució i bueno, faig alguna coseta més, però bàsicament és això. Ho fas servir per relacionar-te amb gent de la amb feina? Amb la gent de la feina, sí. Molt bé, amb el teu correu. Sí. És un correu corporatiu? Sí, és un correu corporatiu i com que a casa no tinc ordinador, tampoc tindria de ser-li clar, doncs em vinc aquí a connectar i parlar amb ells. Perfecte, moltes gràcies.